volíem saber per què havíeu triat les Terres de l'Ebre per fer la presentació d'aquest nou model de Citroën. Pues perfecte, perquè és un entorn fantàstic, és a dir, estem ara mateix, crec que ens acompanya amb el vehicle i possiblement és una de les terres on no es fan massa events i s'ha d'anar a conèixer dintre del que és la província de Tarragona, no? Quina ruta hem fet ara amb el cotxe? Pues hem fet una ruta, hem fet una mica de camí, una mica de carretera, hem fet un entorn passant per uns paisatges meravellosos i hem entrat inclús a la sorra de trepitjar una mica la sorra de la platja per veure el comportament del vehicle, que és un vehicle en concepte SUV, que no vol dir tot terreny, sinó és la nova concepte de vehicle, on veiem que té una resposta fenomenal i hem posat en pràctica pues, tot el que és els sistemes de seguretat que porta i els sistemes de tracció, que és variable en funció del tipus de terrenys que estem trepitjant. I dintre d'aquest model, quins tipus de cotxe podem trobar, o sigui, quines games? Bueno, nosaltres parlem, evidentment, a la nostra gamma, la competència és forta, però bueno, jo crec que aquest vehicle, que és actual, que va sortir al mercat recentment, va ser el novembre de l'any passat, i s'adapta a la nova imatge de Citroën, amb un confort sobretot, el que predominem és el confort del vehicle, i on volem que la gent que estigui dintre l'habitacle estigui insonoritzat, pugui disfrutar de la conducció i de la comoditat d'aquest vehicle, salvant totes les irregularitats en la seva tecnologia que hi porta i tots els serveis que diem de seguretat que avui en dia requereixen en un vehicle. No? És totalment diferent a la majoria de la competència, no hi ha competència. I si en volem comprar un, a quins llocs ens podem dirigir aquí a les Terres de l'Ebre? Perfectament, nosaltres, com hem dit, jo estic a tota la província de Tarragona, Tarrauto és la consellera oficial de la Citroën a tota la província de Tarragona, i nosaltres tenim delegació a Tortosa, tenim delegació a Amposta i delegació aquí al Delta, pròpiament dit. O sigui, que tenim una bona representació i crec que és fonamental que es coneguin i conèixer, com he dit, aquest entorn. No? Bàsicament, com és que havien triat aquest lloc per fer aquesta presentació d'aquest cotxe? Bé, bueno, nosaltres ens van trucar a l'empresa Tarrauto per a poder, dins el mar del Delta de l'Ebre, és que realment, si analitzem el que és el Delta de l'Ebre, és un lloc fantàstic per a fer aquest tipus de coses. Hi ha moltes empreses del sector i d'altres sectors que venen a fer els seus esports o a fer la presentació. I ells ens van demanar la ubicació nostra per a poder fer com a base i llavors a partir d'aquí poder fer les rutes que fan, perquè a més estaven molt interessats en fer camins potser no tan bons, camins de terra i camins més asfaltats, no? I aquí teníem diverses rutes que podíem fer. Ens van demanar la col·laboració i nosaltres encantats, vull dir, tot el que és treballar pel Delta i per casa nostra, doncs, sense cap problema.